Cariño. Adiós, hermosa. Miau. Venga, hasta luego. Estem entre vinyes, hem acabat de passar un trencall cap a la dreta, cap a... Sí, una segona masia. Ai, també. I ara estem entre pins i vinyal, i vinyes. I vinyes. I és barcet. Corre, cariño, corre, la tita y el tito, corre. ¿Dónde están? Carlos i Mari, per on teneu? Estem arribant a Esparreguera. Canvio. Xavi, estem aquí tots cagats de por de les aranyes que ens estem tragant. Ara ens hem equivocat, tornem endarrere uns metres, a veure si trobem el... No, papa, el per l'any que ve has de fer una petxina de la Cuques de Llum, o una llumeta, o el que sigui. Seguim? Seguim. Ara resulta que no ens havíem equivocat. Perdó. Esto es el quilòmetre de l'altre. Diré que estem a mig camí, perquè el Marc va cos i ha anat parant bastant, la Cristina l'està acompanyant i li ha hagut de canviar les sabates perquè li estaven destrossant els peus, les seves. Les he posat jo i ara ell té les meves. Suposo que li ha anat una mica millor, però igualment va lent. Mal de la cabeza. Pues hemos ido mucho subiendo. Laura, pues me dio muchísimo. Sí, casi hay momentos que estamos abrazados con el país. Sí, casi me caí. Había gravilla. Sí. Dentro de la risa que me río de uno. Ha empezado a reírse y yo pienso, al menos está empezando a reírse. Y yo me reía de verdad. Yo ya no me río porque esto me guste, me río porque estoy nerviosa. Se está reíndo. ¿No tienes el agua, hostia? No, lo sé, lo sé. ¿No querés bajar hasta aquí a traeros agua? Es que ya... El servicio de asistencia, hasta agua, ¿has visto? Creo que eso lo digo, o sea... El servicio de asistencia ha sido inmejorable, Xavi. Pues como siempre. El Carlos i jo ja estem a la Santa Cova. Algú podria baixar una miqueta i portar una ampolla d'aigua? Que jo arribaré, agafaré i tornaré a la Cristina, que la Cristina ja no té aigua. Patri, Laura... em diu l'Aleix que vosaltres s'heu tirat endavant, que ells es queden una mica darrere amb el Marc. Aviseu-nos, aviseu-nos perquè estem per aquí dalt, però clar, volem que quan arribeu doncs estiguem aquí a punt. Aviseu-nos quan estigueu ja, bueno, per la cova, no? Perquè la cova encara us quedarà molt, però bueno, aviseu-nos per on teniu. Estamos dentro de la cafetería, Patri. Ara salim. Sí, sí, No faig pujar, no faig pujar gaire, Avui té un aniversari i demà se'n va a Salou. Avui una festa i demà a Salou. No hi ha xits aquí? Ah, sí. Però aquí... Just arrived. Aquest any sí que hi ha anècdotes, Xavi. Sí, la veritat és que sí, però no passa que no passa. Mira, l'últim funicular que jo vaig agafar va ser a
Sant Sebastián. Heu vist ja el nivell que arriba l'assistència, eh? El nivell que arriba l'assistència, ja, eh? Agua! Marchando de l'aigua. Assistència en tots els sentits, eh? Si m'aixuco, no m'aixeco. Esto es un digno final, eh, para la Cucas. Thank you, Mark. Present for the moment, yes. For what? For this moment. For this moment is present. For you. It's a present. For the past. Arribat al seu destí. Destí. Destinament. Enfrente del cremallera, ¿dónde estáis vosotros? Video. Rosaura Esteve. Però guarda-ho, això. Lourdes Bernal. Pipi? De mosso. No ha acabat. You don't finish. Mi? Mi? Pobre, eh? Nerea o Canya? El tren no lo cuenta. I'm coming back. Nerea o Canya? Marc Rat. Todos los demás. Marc Rat. Falta alguien de aquí, ¿no? Va, sortiu de la plaça tots i totes i baixeu a la porta del restaurant, que allà és on estem nosaltres. I ja d'aquí ja pel cotxe i per casa, directors. Però, amics, el que està clar és que la Cuques de Llum no es toca de tal com és. Perquè la Cuques és nit, la Cuques és cel. La Cuques són estels, però la Cuques són també els camins de terra, els moments de solitud, tot i estar envoltat de gent. Són les aranyes perilloses, els gatets a la seva plaça, els dònuts a la plaça de la Creu de Piera, el Carlos i el Vicent fent hamburgueses. També la Cuques és l'Aica passejant alegrement amunt i avall entremig de tots. Hi haurà altres sortides, tan o més boniques que la Cuques, ja les buscarem i les gaudirem. Però, amics, amigues, amigues, la Cuques de Llum ja ha entrat a les nostres vides i ha entrat amb força per quedar-se entre nosaltres. Visca la Cuques de Llum per sempre.